Què tal? Com estan vostès? Una setmana més d'ací davant de les càmeres de Comarcal Televisió i en un invitat que, en el que tenim que parlar d'un tema que és, a ell li preocupa, li interessa, com és el seu llibre, el seu últim llibre, este que tinc les meues, El mejor medicamento para el cerebro. El seu autor és Rafael Belda Soriano, que ens acompanya i al que li agraïm la seva presència. Rafael, enhorabona. Gràcies. Ja són 6 llibres en este? Sí, 6. A cada 2 anys normalment en faig un i m'encanta idear-los. Però... I este llibre és... parles de consells per a cuidar el cervell? No, són exercicis mentals més que res. Són exercicis mentals més que res, que és un bon consell, claro, i un bon medicament, perquè en aquest moment que penses i omplis el que pugui ser i no ho complica molt, això connecta moltíssima neurona. I com te se va ocórrer començar a fer estos... Però no m'ho esperava mai, José Luis, i mil gràcies per invitar-me. No m'ho esperava mai, però són coses que passen... En fi, m'encantava el misteri, no parar mai de treballar, i com si m'haveren dit, ho diré tota la vida, fes això, seguís i el que guanyes entregueu en el tema, com si m'ho haveren dit, eh? Perquè així diu que els sí, beneficis sí. Són pa... Són pa el tema, la investigació de l'Alzheimer de Madrid i pa fa on tenien. L'associació familiar és l'Alzheimer on tenien. Per això lo d'escriptor solidari? Sí, sí, m'ha fet marca inclús perquè, claro, és bo. Jo m'informo molt en el Google de 10 anys pa que sí, des que vaig deixar de treballar per la columna, vale? I ahir m'ha informat de tot i últimament vaig veure que és bo un logo, no sé què, que per cert em van fer un logo de meravella, José Luis, i ho vaig dir a una professora de l'Institut Jaume I d'on tenien, que coneixien això d'amigos de Facebook, a part que això de res social... Sí, ahir també tens... D'això també parlarem, no? Sí. Que vols dir un apartat teu, no? En Facebook tens ahir un... Sí, com mare. Com es diu això? Una... Porta una pàgina del poble. Una pàgina de... A part de la meva personal, que la meva personal estic molt agraït, perquè tinc molta gent clavada on tenien, del resto d'Espanya, incluït periodistes i gent important, i també de països hispanos que em demanen el llibre, en això d'amigos de Facebook. Bueno, pues, jo disfruto per res socials, peleant pel llibre i portant una pàgina d'on tenien, que ara que ve el cas no m'ho esperava mai, José Luis, te ho explique. Passen, farà 60 anys, pues la persona és el que va acabar, perquè tens que ficar un poc d'ordre, ella a vegades, com a administradora, del nostre on tenien, sí, estic molt orgullós de dur-la, i sou prou clar. I van passar 3 o 4 dies que et buscaven a administrador, que ixa dona pues, va quedar cansada, en fi, el que fora, o per problemes que no podia seguir portant-la. I passen 3 o 4 dies, i jo dic, i pensa, i jo dic, che, què millor que jo pa portar-la si anys darrere qualsevol festeta del poble la filme. Ja fa 10 o 12 anys filmava jo qualsevol cosa interessant, i ho enviava, m'ho aprovaven, clar, ho pots rechaçar o aprovar-ho. Jo estem dic, parlant de la pàgina de la Facebook. La pàgina del nostre on tenia. El nostre on tenia. Del nostre on tenia. Sí, si algú té curiositat, dir... que buscar el nostre on tenia i veure sí. quants afiliats, no els afiliats, no? Al vore, 4.000 i pico n'hi ha de persones. Però al vore que ningú entrava en 3 o 4 dies, dic, che, pues em brinde jo, si jo tiro el poble amunt en tot el possible i m'encanta i disfrute col·laborant, vale. Em vaig brindar jo, m'han demanat datos i la porta, che, i m'encanta. Molt bé, no? Sí, molt bé. I el que passa és que molt una cosa t'ha de dir. Jo he entrat algunes vegades a la teva pàgina. A la personal? A la del nostre ontinyent. Nostre ontinyent, sí. El nostre ontinyent. I replegues informació de tot i... Però eres una bona persona, tot te pareix bé. No, tot me pareix bé, quasi no. Tot, quasi tot. Quasi ho dic, tot. Ho dic a vegades... Hi ha coses que rechace, que no interessen, ja, i jo dic, què? Intenta ser neutral. Vale. Veig potser que parles d'una exposició sí, maravillosa. Sí, sí, disfrute. Disfrutes dient-li a disfrute, la gent, no? Animant a la gent. Animant a la gent a que vagi a veure-la com esta que ha informat, que vaig estar la setmana passada mirant-la, la de Antonio Segura Donat Dulc, vaig estar mirant-la, que vaig passar pel carrer Major per anar a un lloc que tenia que anar, i vaig entrar, i vaig pillar obert de matí, ho vaig filmar i ho vaig aconsellar. És que ho aconselli. Que vagin a vola, és una gran exposició. I aquesta exposició no te pareix que s'ha quedat un poc curta? Curta tenint, no. Tenint en compte... Explica-hi molta fotografia sí, del però, seu treball, està però, molt bé. Però que Antonio Dulc ja té una... Un prestigi, sí, però és que en el poble d'un no t'ho costa molt, i tu ho saps. No, però vull dir que a lo millor... No sé, que a mi m'ha agradat tant
m'ha agradat tant l'exposició que em dona la sensació que, no sé, alguna cosa més. Però bueno, això tampoc... No, està prou bé. L'avantatge que té Antonio és que té molts anys per davant. Damunt que allò és menú i està tot ple, amb diverses plantes i tot, hi ha una filmació també explicant sobre ell. Gent va encantar i l'aconsella que vagin. Estarà a exposar allà en la Casa de Cultura, enfront d'allí del Círcul. El carrer Major, sí. El carrer Mayans. Estarà a exposar fins a final d'ahir, van dir. Tot això jo l'aconsello, és que aconsello les festes del poble, de moros i cristians, que es mereixen el que tu saps, que siguin catalogades com es mereixen. Xe, disfruta, disfruta ajudant un exemple. Però el tema que més m'encanta és això. El tema del llibre. Sí. Quan comences, publiques un primer llibre i sempre en una preocupació per ajudar els altres? Sí, doncs coses que passen. Mira, treballava inclús diumenges fent hores, allà en Paduana, van ser dels últims a iniciar, allà en el búnquer, van passar de la Vella i la Nova, alguns, en fi. I jo vaig aguantar tot el possible i més, ajudant-li en el terreny amb mon pare, que és quan més faltaria feia, allà fent hores, en fi. I després ja, per circumstàncies, vaig comprar inclús un horto també, a part d'ajudar-li amb mon pare, és que no parava ni diumenges, a disfrutar sempre treballant. I després jo notava... Què és el que millor te se dona? Com? El millor que te se dona en l'horta, tu? M'encantava el camp tot. Mon pare m'ensenyava a fer planter. Les tomates teues són les millors del terme? Sí, sí, més o menys és millor. Si mon pare venia planter de tomatera per, diguem, per mig... Bueno, mentira, no exagerant-ho. Per moltíssimes persones d'on tenia, pel Bar Salvador, que era molt amic, el Vicent, que va morir, molt amic de mon pare, allí, en fi, li portava melons, dels millors, tomates, tot el milloret, en fi, treia diners un poc. I a tu què te se dona? I jo em va encantar molt, però... M'agradava molt, però per circumstàncies no vaig poder seguir-ho. Van fer proves que notava enganxaments, em costava girar-me en el llit, de s'estabilitzar, claro. De 12 anys que ja no treballa, em vaig jubilar per això, de 12 anys que no treballa, i entonces ja em giren millor en el llit, s'ha estabilitzat, el mal està ahí. L'escoliosi, es diu escoliosi, és una S. Sí. Com si fossin els renyons, però no, és la columna. Entonces ara ja... Em costa a vegades girar-me quan em constipa, quan em constipa. En fi, que s'ha estabilitzat. I dos hèrnies discals. Vaig treure la paga, perquè d'allí del búnquer de Paduana ens van tirar al final i s'ha fet departaments de negocis. I què passa? Que jo, clar, entonces anava més de camp, el de mon pare i l'horto que vaig crompar, els germans de la meva dona, ahir per la Balonia, el pont de la Balonia, a baix. I jo notava molt... Che, José Luis, enganxat, és que no em podia fer gaire ficar tieso, uns dies fatal, fatal. Vale, deixem tot lo ruïn, diguem. Deixem l'horta, deixem l'horta. Sí, i el dolor que no es veu, però... Entonces em van fer proves en taxi i tot, i van dir, mare, vaig treure la paga, i després, per misteris que ho dic jo, que m'encantava ja molt el celebro, em vaig ficar a treure, això és pas a pas després, que és el que més m'encanta ara últimament. I no pararé mentre es puga. I vaig estar dos anys, que estic molt agraït de la biblioteca d'on tenien, dos anys, perquè no podia ja anar als terrenos ni res, vale? Vale, i vaig estar dos anys fatal, traient llibres de la biblioteca, el que m'encantava, de misteri, de neurociència, de Ponset, en fi, psicologia. I a cap de dos anys, doncs em fiqui, això 12 anys darrere, em fiqui un dia amb fòlios ahir a idear coses i vaig pensar, José Luis, a part que ma mare li feia molta falta i disfrutava jo en la residència de Sant Francesc, ahir ajudant a ma mare i portant revistes a les companyers i, vale, disfrutava. Que després t'aplicaré una gran poesia que hi ha dins del llibre. I seguint el tema ixe, em fiqui a fer fòlios, exercicis mentals ahir, i cada vegada ho feia un poc no tan bàsic per ma mare, ho feia ja més... I vaig pensar, per més avant vaig omplir fòlios i ja els ompliré jo, més avant, les seues solucions i tot. I aplega 300 fòlios fets a cap d'aquests mesos i pense, xe, així puc jo fer un llibre d'exercicis mentals per gent de mitjana edat, no volen que digues majors, per mitjana edat, prevenís molt. Va ser el més bàsic de tots i el primer, Déu, es van agotar en seguida, que es va fer Ramon Cerdà, els dos primers, vale. Després, per circumstàncies, estan fent els altres. Ara l'editorial... L'editorial Letrame d'Almeria. D'Almeria. Doncs, i pensa, i li fica al Google, que ahir t'informa de tot, que tu saps, José Luis, li fica, si tinc jo per un llibre, què tinc que fer si estan fòlios?
que el transcrivisquen, edita-lo, però clar, és que es té que pelear molt, i això no ho sabia, però igual té la il·lusió, m'espenta, ho diré sempre. Una vegada has fet la feina. I m'informe. I un dia, casualitat, estaré sempre molt agraïda a aquesta persona, que la coneixes, a José Tarrazo, que està allà a la plaça Concepció. Sí. Vale. I en la biblioteca el veig. I dic, Tarrazo, i portava jo els folios. No sé el per què es vaig agarrar. I jo dic, així què? Diu, mare, però si això va de categoria per la gent major. Claro, edita-ho, jo t'enviaré uno. I t'entrevistarà en la IMK Maria José Tornero. Ho va arreglar-hi tot. I el va fer Ramon Cerdà el primer llibre, em va convencer ell més el meu fill major, ojo. El menut un poc menys, però també va opinar que estava bé. Però el major em va dir, està en Madrid ja de 7 anys allí, traduint idiomes, vale. I el major em va dir també el mateix que Tarrazo. Diu, fes-lo. Diu, però si de més ruïns em fan, Planeta i Tokiski. Això m'ho diu el major. I ell es va acabar d'espentar. El vaig fer i així n'està avui. I a més es va vendre bé, no? Es va sí, vendre... prou bé, claro. I cada vegada tot millor. Ja hem dit que és el que facis. Sí. I tots els beneficis pel Alzheimer i la FAO d'on tenien. Bueno, expliquem un poquet del llibre. I disfruta entregant. El llibre està molt variat d'exercicis mentals, José Luis, i el que estava dient-te, en el llibre anterior em van defraudar perquè jo ho enviava amb el còmode en folios i pagava la transcripció X diners, a part de preu de llibre, ahir a Letra Me d'Almeria. I l'últim darrer que treballàvem de casa, 2 anys darrere i pico, d'això darrere el virus, es va queixar alguna gent, «Xe, Rafael, això està menut, la lletra, el número, les barres buides, està un poc menut». I jo digui, «És que m'han fallat, els anteriors me'ls van fer bé». I el quin, que es deia «Cuide su cerebro, su memoria y su salud», i se va aixir un poc menut, José Luis, de tot. I entonces, mig any darrere, antes d'editar este, pensa i jo dic, «Xe, per què no paga?» La vaig acertar, José Luis. «Per què no paga un informàtic i m'explica el passar al Wolf i jo que ho envia perfecte i ells a vegades m'ho passen mal?» I així no dones distàncies que vull, que està amb anys. Em va explicar el Wolf, em va ser més barat pagar-li les hores que la transcripció que pagava allí. I ja no el tenia que repassar, perquè jo el tenia 1000 vegades repassat i ells a vegades em ficaven una barra més o menys, una síl·laba apareguda, i va ser menut. I la vaig acertar, em va ser... No, així tens una lletra fantàstica. Sí, prou bé de número i lletra, sí. Tot més gran. Entonces em va ser més econòmic pagar-li jo l'informàtic perquè m'explicaràs passar a Wolf i ho vaig enviar a Wolf ja a punt i ja va ser el llibre perfecte. Molt bé. En joies emblemàtiques d'on tenien el centre del llibre. Bueno, això és una altra història. Com te se va ocorrer? Va variar. Hem d'explicar una cosa als nostres telespectadors, dir que sí, és una... Es tracta, l'aposta que fa Rafael Belda és que la gent calcule mentalment i planteja exercicis que va preguntes molt bàsiques, molt variades, però que la gent puga anar calfant-se el cap. Sí, regenerant neurones. Perquè així diu que hi ha possibilitat de dir que és com el... És una prevenció. Hi ha que estar manejant-se, si no el maneges estàs... Va perdent neurones i la gent quan va al metge, que ja ho diu el neurólogo Samuel Díaz d'allí d'on tenien, em va presentar l'anterior llibre. En este em va presentar Paloma Insa, molt content. I ahir dins veuràs José Luis i veurà la gent una gran poesia dedicada a mi, de Tona Requena, sobre el que m'encantava a mi i ho disfrutava en la residència de Sant Francesc. I a banda del que són els problemes, els exercicis, com prefereixes dir-ho? Problemes, exercicis? Exercicis mentals. Exercicis mentals. Per treballar les neurones del cervell. I a mitjan del llibre has tingut la bona idea de descansa, relaxa-se i disfruta més ciutat, on tenien. I parles d'una sèrie d'edificis... I circularà bé, inclús per països hispanos el demanen per Amazon. Vull dir que tens així una bona... El Pont Vell, l'edifici Paduana, el de Luis Vives... José Luis, el millor d'on tenien està ahí clavat. Sempre anirà on tenien en els meus llibres. Sempre. Molt bé, perfecte. Rafael, doncs... La veritat que està... Mira, estàs així del llavor i
És una llàstima que el Cristo este el van... Sí, li van trencar, crec, un braç. Li van trencar un braç i encara no hi ha... Sí, però està prou bé encara, el dia a veure. Ja, però tindre... És una gran joia ahí en la cantereria. Tindre... I el... Tens ja has pensat el pròxim llibre? Quin serà? Tinc... Gràcies per recordar-ho. L'únic que tinc principal és el que és la dedicatòria. Aquesta estava dedicada als meus germans, sempre varia. I el pròxim, l'únic que tinc clar, un poc el títol, però el títol no es pot dir fins que estigui registrat el llibre. Tinc clar el títol del pròxim llibre... Perquè ser també exercicis, no? Sí, sí, però una variació al centre, ja veurem quina clave. Sempre fica una variació al centre, perquè no sigui tot exercicis mentals. Entonces, el títol pràcticament el tinc, a part que sempre retoques algunes paraules del títol, que és l'important. Però dedicat ho tinc claríssim aquí. Els meus dos nets estarà dedicat, Pau i Marc. Van tindre dos nets fa 4 mesos. Tinc clar que serà el llibre dedicat a ells. Això és... Això és un gran orgull i alegria. Doncs, escolta, Rafael, jo crec que el que hi ha que continuar és, per una part, fent els exercicis, no? Sí, sí. A partir de quina edat recomanes tu que es facin? D'un 58 en amunt es recomenda ja els bons neurologos. Sí? Que la gent es confia molt i... I tu veus això de jo idear-los? Això que tens a vegades en la punta de la llengua, traus en seguida, penses un poc i en seguida traus el que vols. És que per això el demostro que han connectat molta neurona, en vez de pedres. Però si no... Ser noms de clients, ser noms de la comarca, perquè faig rodant a un tenient sobre uns 20 pobles, la zona d'Alcoi, la zona de Villena, la zona de Gandia, ser noms de clients, de llibreries, tal nom, tal nom. Si és que note que va de categoria... Però això ho fas tu personalment? Vull dir que... Que te meneges per tot... Sí, jo faig de tot. Jo hi de les informacions, mira, venim pa que sí, si la gent ho sap. Bé, la gent, molta gent, d'altres pobles no. Però per al coll i tot en coneixem molt, per molts puestos. Jo fiqué paperets d'estos demà a veure informant a la gent, això és el del cartel, però en menut. Entonces jo informo en tal poble on tenen que anar. Sí, és així, el... La informació del paper, és que disfruten folletos, inclús informant. Venim pa que sí, este matí, ha aparcat el cotxe... I ha informat de 10 o 15 persones, de 5 canals. A on tenim que anar? A tal lloc si li interessa, que es dic. A Libreria Lidem i a Copisteria Andrés, a 5 canals. En canals... Vale, el veurem, que això va molt bé. En Ontinyent està... Sí, 5 o 6 punts de venda en Ontinyent. Recordem-los, no? Recordem-los. En Ontinyent estan la llibreria, el quiosco Irene, papeleria Juanvi, papeleria Montés... I a veure, crec que en queda un... Bé, 4 o 5 puestos. Bé, deixem-ho ahí. Sí. Si apareix el... Allí està ben informat. Si apareix el quinto, no. Allí està ben informat. I la gent dels malalts d'Alzheimer, els familiars de malalts d'Alzheimer, què te diuen? Els familiars, doncs que va molt bé, que va molt bé. N'hi ha molta gent que inclús els fills li l'han crompat pels pares i jo dic, però el tens que ajudar, sí, perquè ha perdut ja prou, el tinc que ajudar jo. Entonces, la filla m'ha dit a mi que l'ajuda a son pare i li va molt bé. En fi, va molt bé. Jo l'aconsegui 58 en amunt, que l'agarra la gent, que això on tenien més ha passat, moltes coses mos en passaran, però que això on tenien, en el llibre anterior va col·laborar. Van veure el llibre i van dir, Rafael, vine, col·laborem, ni els nostres pensionistes, la gent ho sap, allà no en tenien soles. Dins n'hi ha un tiquet, i confien en mi, en cada llibre n'hi ha un tiquet dins, no en donen mai més, quan en donen 2 o 3, perquè alguns més han demanat tots els anteriors. Llavors es fica uno per cada tiquet. I encara tens... Col·laboren en 8 euros. Dins del llibre n'hi ha un tiquet d'allí no en tenien, que fiquen el dato al pensionista, que cobra allí la pensió. L'entreguen a la seva oficina el tiquet i li passen en 15 o 20 dies 8 de la cuenta. Que jo ho explico informant pel poble, en paperets. Paperets de mà. Sí, que estàs clarament dient... El mecanisme, no? Sí, total, que jo faig tot. Me l'idé, me el pelé, el llibre, me el distribuís. Che, José Luis, tot de dalt a baix. És una gran satisfacció i no m'ha esperat. El cicle complet de... Tot, de dalt a baix, tot. Mira, i venint al cas, el dic coses importants, em passaran, però... Editorial Planetes té tots els llibres. També. Laura Falcó, l'ara, és una... Sa mare era sòcia o encara serà. Laura Falcó, l'ara, vale. Doncs té tots els llibres. Jo li l'envia de regal i em contesta que... Pel missatge, això d'amics de Facebook. Em contesta que aquest tipus de llibre que no l'editen, que van... Això no m'ho diu, però... Ells tenen una altra, diguem, filosofia. Agarren a gent coneguda, que de moment no l'editen, però
Bueno, però els llibres van a lo segur, d'autoajuda com és, són estos, tu ho saps, no van, ho fan. Clar. Però ells van a lo segur, no és que van a lo segur, van a gent coneguda. Si això ho fera gent coneguda, diga, nosaltres som gent normal. Si ho fera gent coneguda, el garantitza que aquesta gent els editarien, els mateixos llibres, José Luis. Entonces no arriesguen, perquè tenen que tindre físicament, igual que ells tinguin al Corte Inglés la Casa del Libro, i s'esperen 15 dies quan el demanen, està autoritzat, està a punt d'autoritzar-lo ja. I entonces ells tenen en físic, jo no, jo van directe, es demanen i no estan en físic repartits. Es tenen que demanar i els 15 dies es replega de l'editorial el llibre, però Planeta va explicar un algo, van a lo segur, estem físic per tots els puestos, sí, de Corte Inglés, i fan molta inversió. Entonces, en gent normal no poden fer-la, ho has entès, no, José Luis? Sí, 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 sí. Jo el garantitzo que tot això que jo he fet de 6 llibres estos, i és que vindran, és fer a gent coneguda, qui el diria jo? Bueno, qui fora. Un periodista, un... gent coneguda. Sí, que té el tiró de la... De la popularitat. De més públic, sí. El garantitza que es editarien. Van a lo segur, invertixen molts diners, es tenen tots els puestos físics, la gent es veu, es toca. Jo no, jo el tenen que demanar i per mig de res socials va bé. L'informe prou bé, que allí també està, el Corte Inglés, la Casa del Libro, a part que el presenti algun dia per allí. Però no és igual que estar en físic, perquè una vegada te'n vas i aquest dia que l'has presentat, què passa? Que després ja no està per allí, si no ho diuen al de l'ordenador, que el demana. Clar. Entonces, Planeta va a lo segur, invertís molts diners i ten tots els puestos de llibres. Sí, a més, estem parlant d'una... I jo invertís, és primera... que jo invertís el diners en el gasto. És que jo m'encarregui de tot. Sí, però també ho disfrutes, no? Sí, ho disfrute. La il·lusió m'espenta, José Luis, que no, sí. És un misteri que m'ajuda. Però molt bé, pues... Pues, Rafael, jo no sé si vols comentar-nos alguna cosa més, però a mi em pareix que aquesta és una... Una bona compra, no? Sí, fer un llibre és una gran compra, José Luis. El que passa que també hi ha que dir-ho tot. En el poble d'uno costa molt, diuen que és normal. Sí? Costa molt, però... el poble d'uno. Però això... Ha sigut tota la vida un exemple, per intel·ligent que siguis, que m'ho van dir en València. No vull dir el cas. Això només s'oblidarà fins a la mort. Una persona superintel·ligent en el seu ofici, tot recent jubilat, no vull dir-te datos. El que em va dir aquesta persona, mira-lo... En el poble diu una costa molt, això no t'ho diran mai. Ja, no tenien, però això diuen que perquè tota la vida ningú és profeta tota la vida, terra, sí, no? Per això es diu el dicho i realment. Té que tindre molt de por. Jo de moment ja vaig caixar on tenien. Vale. A lo que anem. Per aquesta persona em va dir quatre paraules que no m'oblidaran en la vida. El va veure el llibre, em va mirar a mi, va donar una hora bona, en fi, no vull seguir. Bueno, doncs pues són coses anècdotes. Són coses que la gent no ho comprèn. Que ha sigut teixidor, ha sigut llaurador, ha sigut repartidor de comestibles ben jovenet. I entonces ara veuen això una cosa... Ho has entès? Sí, i les teves memòries... I jo ho dic clarament. Per què no ho contes tot això, Rafael? Tot això com? Si ho fiqueu a vegades en Facebook. Memòries com? Sí, un llibre de memòries. Has vist el llibre? Això igual ho fiqueu per l'última variar al centre del llibre, però molt més avant. Sí. A part que no ho saps mai el demà. Però molt més avant ficaré un algo des de principi a final. El llibre de memòries que ha fet el del Tibo. Pel meu Facebook personal, ahir ha contat un algo sobre mi des de principi. Dia que el comentava que el llibre que ha fet Roberto, el del Tibo. Sí, sí, de vivències d'allí. Està molt bé també. Sí, però jo, la meva il·lusió i el misteri que diré tota la vida és ajudar a tota aquesta gent a previndre-ho i el tema aquest. És que m'encanta idear-los. Però, per alguna raó, aquesta ajuda a la gent... Sí, per agraïment, per agraïment. La meva dona al final ho va comprendre en el primer. Ja. Li fica el bu... Bueno, vale, anem pas a pas. No, però vull dir que... I diguem-lo justet. Mira, jo, el que passa la primera vegada, pensa i jo dic, tinc unes poques bones idees, José Luis. I pensa i jo dic, xe, doncs el tema, una vegada m'ajudar o entregui el tema, jo en la paga som massa feliç. I li fica el bugue on parava la investigació de l'Alzheimer d'Espanya. Tu imagina't quines iniciatives, José Luis. Ja. I em diuen, tal Barrio Vallecas, tal això, tal allò. I el primer any d'entregar, mare, quin lió. Vaig agarrar un taxi, quin lió. El taxi pegant voltes per allí, que no sabia quina nave era això, que dissonava, però... Ens va pegar més voltes i digui a la dona, Conxina, baixem. Baixem i preguntem. És el que volia el contador que contara, sóc prou clar.
vam abaixar José Luis, vaig preguntar, Déu, ho teníem allà darrere. Ho teníeu al costat. I el taxista pegava voltes pel barri Vallecas. Hi ha pillastres, hi ha en tots els parts. De tot, i gent bona també. En València he vist gent bona en el taxi per anar a un hospital. T'ho dic per això, després ja vaig en metro, en fi, i ho entreguem ben a gust, en agraïment a que m'ha ajudat a seguir, a pelear, si no para ni diumenges de preparar coses. Ara està 15 o 20 dies enviant paquets i llibres que volien firmats. Mira, no ve el cas, però t'ho compte, ve tot sobre la marxa. Això d'amigos de Facebook, és que primer s'enviava per correu a Argentina i a México, ara el llibre anterior i este s'envia a Amazon. És més barat canviar-lo per correu. El demanen en Amazon. I així en Espanya n'hi ha 3 o 4 persones que el vaig enviar l'altra vegada que el volien dedicar. Dic, però si ahir en Valladolid i en Ecija de Sevilla, crec que és. Ahí lo tienes, te esperas 15 días y te lo traen de la Casa del Libro o el Corte Inglés. No, es que creo que me lo dediques como l'anterior. I són aquestes 3 o 4 sempre que el volen dedicat. L'envien per correu. Però, claro, és que paguen 4 euros més de correus. Paguen els 18 més 4. I ben a gust es paguen. I jo, doncs, molt content. Però bueno, Rafael... Va bé, José Luis, però es té que pelear molt. I jo disfruto, mera. Doncs, Rafael, un plaer tindre-te així. Mil gràcies, José Luis. Les teves manifestacions i que continues treballant. Jo crec que és recomanable per a... Sí. No sols per a la gent que tingui 58, com diu Rafael. Així hi ha unes fotografies i una... Joies emblemàtiques d'on tenien. De totes les coses que tenim. Sí, tot el millor d'on tenien i bé que circularà per allà on tenien. És que disfruten, es portava sempre on tenien, José Luis. Molt bé, doncs... Rafael Velda Soriano, un plaer el que hagis estat així en el nostre programa. Mil gràcies. I ara, com fem totes les setmanes, donem uns xicotets consells publicitaris i de seguida el repàs als temes d'on tenien d'actualitat. I la setmana que ve, si Déu vol, es tornem a veure així en la cita davant les càmeres de Comarcal Televisió en l'espai on tenien d'actualitat.